Però el món no s'atura i continua canviant, i el socorrisme dels anys 70 i 80 deixa de ser tan necessari com era abans i sorgeixen noves necessitats. Necessitats d'atenció de persones marginades, de persones excloses, de persones que tenen necessitats d'intervenció social i que tenen necessitats de prestacions d'inclusió social i que necessiten una mà propera, càlida, que les escolti i que les acosti a processos d'inclusió social y de integración social. En estos momentos, Cruz Roja se encuentra inmersa en un proceso de cambio. La difícil situación económica que venimos arrastrando desde hace ya unos cuantos años ha supuesto para la organización la incorporación de nuevos perfiles de atención, la implantación de nuevos proyectos, el rescate de otros que habían dejado de llevarse a cabo y la desaparición de algunos otros que ahora han perdido su razón de ser. Y todo ello con el único objetivo que no es otro que el de incrementar el siempre fuerte compromiso de Cruz Roja con las persones més vulnerables. Amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones grans i dependents, oferim una atenció basada en la proximitat. Enguany, més de 10.500 persones han rebut atenció de Creu Roja i s'han realitzat més de 600.000 intervencions. Entre la asistencia hacemos también talleres, pues también vienen y hacemos meriendas, jugamos a bingo con ellos y luego a los 2 días les llamas por teléfono y bueno, es una monada porque tan contentos están. Gente que a lo mejor en un año no ha salido de casa y vamos a buscarlos con el coche, vienen aquí a Cruz Roja, al hospital de día y disfrutan y te hablan fenomenal de los voluntarios. Les persones sense llar són un col·lectiu prioritari per Creu Roja. És per això que tots els dies, matí i vespre, sortim al carrer per fer-los companyia. La Unitat Mòbil d'Emergència Social és un servei que treballa amb persones que dormen al carrer. Per una banda, fem actuacions d'emergència, cobrim el que són les necessitats bàsiques d'aliment, de roba d'abric, repartim mantes i fem ingressos a centres d'acollida. Per una altra banda, estan totes les actuacions que nosaltres anomenem psicosocials. Aquestes actuacions van encaminades a que les persones puguin sortir de la seva situació de carrer. Nosaltres fem feina per programes. Tenim diversos programes que tenen més activitat, per exemple, de promoció i educació per a la salut, tenim el programa d'intervenció social, de perspectiva de gènere i coeducació. Cada dia obrim les portes del nostre local de Creu Roja Joventut, ubicat al 23 del carrer Muntaner, perquè nins i nines aprenguin i juguin, alhora que adquireixen valors i actituds positives i respectuoses amb els altres. Desde que estoy como responsable a nivel de coordinación autonómica, es un cambio total. Es un cambio en tu vida personal, es un cambio en tu vida profesional, es un cambio en tu vida a todos los niveles, pues porque es un puesto de responsabilidad, es un puesto donde cada día tienes que levantarte, aunque no puedas, con un optimismo y una ilusión grande, porque has de motivar equipos, porque has de enfrentarte a situaciones muy complicadas, con personas que sufren, con personas a las que hemos puesto rostro, nombre y apellido. Creu Roja ha estat i continua sent una institució on s'està valorant cada vegada més el voluntariat. Els valors del voluntariat no estan solament en que aporten unes prestacions que serveixen a la comunitat. Són valors intrínsecs en el concepte de voluntariat que fan bé en el conjunt de la societat i que fan bé a la pròpia persona que les practica. Jo, quan vaig acabar a Creu Roja, per mi va ser un disfrutament. Estava tan bé allà a Creu Roja i tothom m'estimava tant que m'ha sabut molt greu. Era como una asignatura pendiente que tenía. O sea, yo oía hablar de Cruz Roja y es que decía yo tengo que estar ahí.
una satisfacción enorme, enorme, y soy muy feliz. Hubo una persona, un amigo que no tiene nada que ver con el voluntariado, que me dijo, ¿por qué no te haces voluntario? Algo que yo ya estaba pensando desde hace años. Y digamos que ese fue el empujón definitivo de venir a Cruz Roja, ¿no? Creu Roja ha estat que meva durant tota la vida. Incluso aunque me quedara sin vista, podría desenvolverme perfectamente. Si yo mañana me levanto y no veo nada, hombre, a lo mejor vengo con un zapato de cada color, pero tranquilamente podría hacer mi trabajo. Cuando me preguntan a qué me dedico, cuando mi hijo era pequeño y tenía que explicar a sus amigos a qué se dedicaba su madre, siempre decía lo mismo, que su madre trabajaba en un sitio donde ayudaba a los niños y a los mayores y que a veces salía por la tele, no? Ja, de vaig disfrutar de la Creu Roja. Jo tots els dematins i els de cada vespre feia missa i els dematins estava al despatx i els de cada vespre a les 4 la meva dona me deia, tu t'has casat en la Creu Roja. Pensaba que esto era una cosa pasajera, pero ya ves, he hecho raíces y aquí seguimos. Diríamos que es toda mi vida. La Creu Roja no pot acabar mai. No pot acabar mai per una cosa, perquè és una institució que fa un bé extraordinari. Pienso que es lo que falta en esta sociedad, gente que quiera encontrarse muy bien haciendo el voluntariado. Puede sonar a spot, pero yo lo que le diría a una persona que quiera colaborar con Cruz Roja es que venga y lo pruebe. Volem que en el món la gent pugui viure més còmodament, amb més qualitat de vida, amb més confort, amb més salut, amb més pau i amb més harmonia. I aquest ideal, una mica eteri, però molt efectiu, és el que ens mou, el que ens ha mogut en els darrers 140 anys i ens continua movent en aquest moment. Gràcies a tots i a totes per ser-hi. Sabem que sense vosaltres no arribaríem fins on hem arribat. Gràcies de tot cor.